Fins a 21 comerços d'Inca prendran part aquest dissabte 15 de juny a una nova edició del Mercadet de les Oportunitats i que es desenvoluparà a la plaça Mallorca. Enguany, la gran novetat d'aquesta iniciativa serà la denominada La Botiga al carrer. Vos puc dir que seran un 25 comerços els que participaran de tots els sectors. Tenim des de bellesa, òptiques, roba, sabates, complements, roba infantil, òptiques. Crec que més o menys cobrim tots els sectors. Hi haurà un total de 125 metres, el que és la plaça Mallorca. Entre les 10 del matí i les 8 de l'hora baixa i de forma ininterrompuda, els comerciants muntaran les seves paradetes a la plaça Mallorca. Que Inca és tendència, que Inca és moda, que Inca és qualitat. També és vera que sempre hi ha dins les botigues qualque resto, qualque liquidació de gènere que ens interessa sortir, i a tots, malament ens agradi comprar la darrera prenda de moda, també ens va bé de tant en tant trobar el que deim una ganga. Per tant, aquestes gangues estaran a la vostra disposició a Inca, a la plaça Mallorca, el proper dissabte, d'aquí 2 dies, de les 10 del matí fins a les 8 del vespre. Aquesta és una iniciativa que ja s'ha duit a terme altres vegades i que esperam que siga de l'interès de tots els inquers i de la gent de fora d'Inca que ens vulgui visitar i aprofitar-se de molt bons preus. Tots els visitants que s'acostin fins a Inca aquest dissabte trobaran un gran centre comercial a cel obert, amb comerços molt propers, amb una atenció personalitzada i de bona qualitat a preus molt interessants.